Superat el turmalet d'inici de temporada, el centre d'esports rep d'aquí a una estona la nova creu alta al mirandès, buscant els primers punts del curs. A Edgar Hernández pràcticament recuperat i amb l'arribada d'Estoichkov, el Sabadell tindrà més armes per solucionar una de les assignatures pendents per forar la porteria rival. Tenim molta, molta gent a dalt, sabem que estem arribant a situacions de camp contrari, tres quarts, amb, amb bastant, bastanta freqüència i som molt conscients de que hem de treure, de treure molt més de, de totes aquestes situacions. Hidalgo podrà comptar gairebé amb la totalitat de la plantilla, ja que Pierre Cornut tornarà a estar disponible després de complir sanció. Tota ajuda serà vital per començar a sumar punts contra un mirandès que ve de patir la primera derrota en Lliga contra la Pontferradina. Els burgalesos són dotzens amb 5 punts i es presenten amb moltes cares noves respecte a la temporada passada, también a la banqueta. Al Rojillos, por cierto, mai han estado capaços de guanyar el temple. Creo que esta maldición, como tú dices, es eh, menos que que en el leil pero pero bueno, eh, independientemente de de esas estadísticas, vamos con con muchas ganas de de hacer un buen partido y de intentar arañar el máximo puntos de puntos posible. Ja deia Hidalgo que la segona divisió no espera i ara és el moment de plasmar en punts les bones sensacions de les primeres jornades. A la una del migdia, Sabadell-Mirandés, jornada 5 de la Lliga SmartBank i des de mitja hora abans el Sabadell en joc.